On ets, Espanya? No et veig enlloc. No sents la meva veu atronadora? No entens aquesta llengua que et parla entre perills? Has desaprès d'entendre'n els teus fills? Adéu, Espanya. El més fonamental de l'arribada de la independència al nostre país és que els groenlandesos seran acceptats i respectats com altres ciutadans del món. Si al Quebec es fa un referèndum amb una pregunta clara, una majoria clara, es podria forçar el govern del Canadà a negociar una secessió. J'arrive dans cette ville qui n'est même pas ma ville, pour vivre dans cette maison qui n'est même pas ma maison, auprès de cette femme qui n'est même pas ma femme. J'arrive dans cette ville qui n'est même pas ma ville, qui n'est même pas ma ville. El meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. El que volem és que el nostre país sigui un país capdavanter en els propers 20 anys, capdavanter del món en els propers 20 anys. La independència podria ser un instrument, però no és l'únic instrument. Canto i sempre em sabré malalt d'amor pel meu país. Kashikirun holyara Gondayanagrum mahiva Bersarivam holyara. No crec que hi hagi ningú a la Unió Europea que vulgui una Escòcia a part de l'estructura europea. Però depèn del poble d'Escòcia. Nuuk és la capital de Groenlàndia, una immensa glacera continental. La població viu a les costes. A l'hivern tot es fa fosc i a l'estiu no es pon el sol. A la ciutat hi viuen unes 14.000 persones. La major part són inuits i una minoria són d'origen danès. Però tots són groenlandesos i se'n senten. Línia aèria pròpia, Air Greenland, domini a internet i distintiu de matrícula. Són elements de primera lectura. Però n'hi ha molts més. Groenlàndia acaba d'estrenar un renovat Parlament. El disseny és danès, però les dues calàbries grosses, que encapçalen l'hemicicle,
simbolitzen un passat fet de caiacs i cacera. Durant milers d'anys, els pobles àrtics del nord d'Amèrica van fer incursions a Grenlàndia. Un dia, Eric el Roig va decidir descobrir si hi havia terra més enllà de l'oest d'Islàndia i va topar amb una illa verda i blanca. Dos segles després, els Inuit Thule, experts caçadors de balenes, s'instal·len per sempre a l'illa. En canvi, les antigues colònies vikingues van anar desapareixent a causa d'un clima extrem. El rei de Dinamarca i Noruega envia el missioner Hans Egede a colonitzar l'illa i funda l'actual capital, Nuuk. El 1979, els grenlandesos van tenir el seu primer estatut d'autonomia. 30 anys després, el president i els 31 diputats de la cambra rebien, de mans de la reina Margarida, un nou text. Grenlàndia té ara el reconeixement legal de nació, el dret a constituir-se en estat quan així ho decideixin els ciutadans, i una única llengua oficial, el grenlandès. El 75% de la població va donar suport al nou estatut. Nationer. Mange samfund har opnået selvbestemmelse, ofte gennem store ofre, men vi har opnået selvstyre ved samtale, gensidig forståelse og gensidig respekt. Det vi har opnået i dag er frugten af vort arbejde og vores fælles løft. La família reial, el primer ministre danès i representants del Parlament de Dinamarca van acompanyar el poble i les institucions del país en una diada històrica. I la televisió pública va transmetre la cerimònia en directe. Vi er accepteret på lige fod med andre nationer. Mange samfund har opnået selvbestemmelse. Mig milió de persones viuen a Ciutat de Quebec. Els seus carrers dibuixen un passat europeu, francès. És la capital d'una de les 10 províncies i 3 territoris que formen el Canadà. De fet, el Quebec és membre fundador de la Federació i era i continua sent un país que s'expressa en francès, envoltat de 2 grans gegants anglòfons, el Canadà i els Estats Units d'Amèrica. Des de 1791, abans de l'Acta d'Unió, el Quebec ja tenia un Parlament de matriu britànica. L'escut que presideix l'hemicicle té un lema, Je me souviens, és a dir, me'n recordo. Rememora el seu passat francès, flor de lis, britànic, lleó i canadenc, 3 fulls d'arable. És un recordatori i un advertiment. Jacques Cartier, en nom del rei de França, vol arribar a Àsia i ensopega amb Amèrica del Nord. I les tribus autòctones li donen la benvinguda. Anglaterra i França estan en guerra. També a les colònies americanes. Ciutat de Quebec cau davant l'armada anglesa després de 3 mesos de setge.
Després d'una guerra, hi ha un tractat, el de París. I Nova França és ara una colònia britànica. El Parlament del Quebec és plenament sobirà en educació, sanitat, immigració, transport i pot decidir quan i com convoca un referèndum. La política del Quebec és molt simple. Es basa en la doctrina de Gerard Lajoie, que és el nom de l'antic ministre d'Educació del Quebec. Aquesta doctrina diu: allò que és competència del Quebec també ho és a l'escena internacional. Ara, amb una majoria parlamentària liberal i federalista, com abans amb lideratge socialdemòcrata i independentista, tenen un Ministeri de Relacions Internacionals amb 600 funcionaris i 28 representacions arreu del món. La de Barcelona ja té 10 anys. El 1976, el partit quebequès va guanyar les eleccions i va prometre convocar un referèndum d'independència. 4 anys després, el 60% dels electors van dir no a un Quebec sobirà, però conservant vincles econòmics i polítics amb el Canadà. 3 formacions polítiques van tornar a convocar un referèndum el 1995. Un 93% de l'electorat va anar a votar. El no va guanyar per poc marge, uns 54.000 vots. Els anglòfons hi van votar majoritàriament en contra, però entre els partidaris del sí hi va haver sorpreses. Per exemple, un 25% de la comunitat sefardita a Montreal va donar suport al sí. Per part dels haitians es parla d'un 40% que van defensar la causa sobiranista, independentista. A més, entre les classes menys benestants de la comunitat anglòfona, hi va haver un suport molt fort per la independència del Quebec. Aleshores, hi ha un fenomen de classe social, hi ha un fenomen de política lingüística, hi ha un fenomen d'identitat amb el Quebec. Els anglòfons fan cada vegada més front comú amb els francòfons. Hi haurà un tercer referèndum? Crec que hi haurà un referèndum sobre una qüestió fonamental. Voleu que el Quebec passi a ser un país sobirà? L'èxit d'un tercer referèndum està assegurat en la mesura que el Quebec no sigui reconegut pel Canadà anglès. La situació al Quebec és que hi ha un 40% de sobiranistes, un 40% de federalistes i un 20% que oscil·la. Els individus, com els pobles, existeixen realment quan són reconeguts pels altres. El reconeixement pels altres forma part de la nostra identitat. Va ser Mitterrand qui va dir: per participar plenament en un gran conjunt, hi ha una qüestió fonamental, una condició ineludible, existir. Si no, no es pot participar plenament. Sempre que hi ha una fortalesa i uns canons, el visitant, ja sigui un periodista o un turista, es pregunta si el castell haurà servit per defensar o per atacar la població. De fet, aquesta canonada, des del 1861, avisa els vaixells d'una hora precisa. 1 o'clock. No som a Anglaterra, sinó a Escòcia, al castell d'Edimburg.
A l'altre extrem de la Royal Mile, el nou Parlament d'Escòcia, dissenyat per Enric Miralles i Benedetta Tagliabue, és el símbol del present i del futur d'Escòcia. El Partit Laborista de Tony Blair va guanyar les eleccions el 1997 amb la proposta d'implantar un model d'autonomia asimètrica a Escòcia, Gal·les i Irlanda del Nord. Anglaterra en quedava fora. El procés ha rebut el nom de devolution, és a dir, les nacions que formen la Gran Bretanya recuperen part del poder que tenien abans de la Unió. Després de segles de batalles i guerres, quan la reina Isabel I mor, el seu cosí Jaume VI, rei d'Escòcia, és coronat també rei d'Anglaterra. El Parlament d'Anglaterra jutja i executa Carles I, fill del rei Jaume, per traïdor i tirà. Anglaterra és de facto una república. El Parlament escocès no va ser consultat i va proclamar Carles II rei d'Escòcia. I esclata la guerra entre els partidaris del rei i els republicans liderats per Cromwell. L'exèrcit reial és derrotat i Escòcia ocupada. Però 10 anys després, Carles II d'Escòcia serà coronat també rei d'Anglaterra i Irlanda. Un dels punts interessants és que abans del Parlament escocès la gent temia que hi hauria disputes legals inacabables entre Holyrood a Edimburg i Westminster a Londres. I de fet no hi ha hagut disputes legals que arribessin fins a la Cambra dels Lords o fins al Consell Privat per ser resolts. En els últims 10 anys no ha passat mai. I crec que és gairebé inconcebible que succeeixi, perquè provocaria una crisi constitucional entre el govern de Westminster i el govern d'aquí, Edimburg. Per tant, no penso que passi en cap moment. Aquesta és potser una diferència amb Espanya, on sí que hi ha hagut un bon nombre de qüestions constitucionals que s'han hagut de dirimir dins del sistema. Totes les forces polítiques, representades a l'hemicicle, valoren en positiu els 10 anys d'autogovern. Justícia, ensenyament, sanitat, habitatge, serveis socials. Són competències exclusives del govern i del Parlament d'Escòcia, que fa i desfà. Un dels punts febles del procés d'autonomia que s'ha esmentat és que nosaltres, a Escòcia, tenim responsabilitat per gastar quantitats molt grans, però gairebé cap responsabilitat a l'hora de recaptar aquesta renda pública. Després de 8 anys de governs laboristes, el Partit Nacional d'Escòcia d'Alex Salmond va guanyar les eleccions del 2007 i va formar un govern en minoria amb els Verds. Escòcia és líder a Europa en energies alternatives i s'oposa a les nuclears. Salmond va anar a les eleccions amb la promesa de convocar una consulta popular l'any 2010 per decidir el futur constitucional del país. Bé, quan era líder dels laboristes a Escòcia vaig proposar el repte al Partit Nacional d'Escòcia, SNP. Els vaig dir que endavant amb el referèndum. Això va ser uns 18 mesos abans de la recessió, diguem profunda, que hem vist i que encara és palesa a Escòcia. El Partit Nacional d'Escòcia va refusar aquesta oportunitat. Ella volia un referèndum perquè creia, potser amb raó, que el govern nacionalista seria derrotat en un referèndum. Però ràpidament va fer marxa enrere perquè el primer ministre del Regne Unit, Gordon Brown, li va dir de fer-ho així.
El nostre punt de vista és que no donem suport a un referèndum sobre la independència en aquest punt. La raó és que no hi ha indicis que hi hagi un ampli suport de la independència per part de la població d'Escòcia. Actualment, menys del 30% de la població dona suport a la independència. Tots els partits principals, el Partit Conservador, els liberal-demòcrates i el Partit Laborista, tots assenyalen que s'oposarien al referèndum. Doncs Alex Salmond està preparat per dirigir-se al públic i dir: jo he confiat en vosaltres per prendre una decisió en nom d'Escòcia, però ells no confien en la vostra opinió. Per tant, farà servir això com un element positiu, ja que els partits es neguen a acceptar el referèndum. Alex Salmond va aprofitar la diada de Sant Andreu, el patró d'Escòcia, per presentar el llibre blanc que resumeix 2 anys de debat popular a través d'internet. Un llibre blanc amb 4 opcions de futur: mantenir l'estatus quo, ampliar les competències i compartir amb Londres la política fiscal, aconseguir el màxim competencial i, finalment, l'opció de la independència. The White Paper describes the benefits that independence would bring across the range of policy areas. Responsibility for our own affairs, the accompanying policy mechanisms, from tax rates to borrowing to government investment, is the only way, in our opinion, that we can transform this country's future. L'única referència sobre Catalunya que hi ha al llibre blanc és el model de ràdio i televisió pública. En canvi, sí que es parla amb més detall del concert econòmic basc. I per acabar la diada de Sant Andreu, focs artificials al peu del castell. L'endemà, la premsa responia amb contundència al primer ministre escocès. A Escòcia es dona una situació estranya on cap diari escocès dona suport a la independència, tot i que entre el 25 i el 35% de la població hi dona suport. Em sembla que el que tenim a Escòcia és un estrany esquema de la propietat dels mitjans de comunicació, sobretot pel que fa als diaris, en què la propietat dels mitjans escocesos està gairebé fora d'Escòcia. Crec que la visió general és que Alex Salmond està actuant estratègicament. Aquesta és una bona oportunitat per promoure un referèndum sobre la independència, tot i que no ha aclarit quina seria la pregunta o les preguntes que es formularia en aquest referèndum. Crec que la gent s'esperarà a veure quina és la pregunta. Els ciutadans hauran de respondre, segons el projecte de llei de referèndum, sí o no a 2 preguntes. Escòcia vol tenir les màximes competències o només una ampliació? I l'altra, si es dona poders al Parlament per negociar la independència. Ara per ara, el Partit Nacional d'Escòcia no té majoria a la cambra, però l'estratègia d'Alex Salmond passa per aconseguir la majoria absoluta a Escòcia el 2011. El 1979, els catalans aprovaven en referèndum l'Estatut de Sau. 30 anys després, al Quebec, hi han fet 2 referèndums d'independència. A Escòcia, el govern el promou, i a Grenlàndia formaran estat propi quan ells vulguin. Catalunya també té un nou estatut. El Parlament el va redactar i aprovar el 2005. Després el van modificar i votar les Corts espanyoles. I finalment, els catalans el van votar en referèndum. Fa gairebé 4 anys que el Tribunal Constitucional se'l mira en lupa perquè el Partit Popular i el Defensor del Poble, el socialista Enrique Mújica, consideren que la meitat dels 223 articles són inconstitucionals.
Aquesta situació no es pot donar ni a Escòcia, ni a Grenlàndia, ni al Quebec. Ha habido una tentación en España de tratar a las autonomías de las nacionalidades como una reserva india. Sí que se le reconocen unas competencias, pero que no molesten, que las autogestionen allá. Una nacionalidad como Cataluña debería tener una representación de una sexta parte en todos los cuerpos nacionales, como pasa en Alemania, abogados del Estado, jueces, etcétera, porque por población somos esto, pero es que además, como dice España, la integran las nacionalidades y regiones. Però la realitat és una altra. Segons els recursos presentats al Constitucional, Catalunya no és una nació, no té bandera ni diada nacional. El poble de Catalunya no és sobirà. El govern no pot tenir relacions bilaterals amb l'Estat. El català és una llengua de segona i els ciutadans continuaran pagant molts més impostos que els serveis que reben de l'Estat, amb crisi o sense crisi. Per tant, em dóna la impressió que precisament són aquestes accions les que estan donant la idea a moltes persones, bona gent, que mai a la vida s'hagués plantejat, ni molt menys, votar per una independència de Catalunya, el fet de dir, escolti, és que realment sembla que no hi ha una altra sortida. Sí, penso que hi ha molt de consens en que els darrers 5-10 anys hi ha hagut un creixement del suport a la independència, probablement, a part de l'element del dèficit fiscal, probablement perquè la relació dels darrers anys entre Catalunya i Espanya ha provocat tant de desgast que una part de la població ha dit, bé, encara que sigui un lío, igual hem d'acabar. Llavors la situació és trista perquè és precisament el dèficit democràtic, la manca de reconeixement, la manca de confiança, la manca de fer i deixar fer el que està realment espitjant moltes persones a plantejar-se una cosa com és un referèndum per la independència, dient sí o no, que en altres moments històrics no s'havia plantejat. Gran casament a Lleida. Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, es casa amb una princesa aragonesa, Peronella, i així neix la corona d'Aragó. El rei Jaume I conquereix Mallorca, Menorca, València i Múrcia als sarraïns. Ferran, príncep de Girona i hereu de la corona d'Aragó, es casa a Valladolid amb la princesa de Castella, Isabel. Esclata la revolució a Catalunya per les exigències fiscals i militars de la monarquia hispànica en guerra contra França. El país és ara una república sota el domini del rei francès. Mor el rei Carles II sense descendència. Castella defensa el net del rei de França, Felip de Borbó, com a candidat. Anglaterra i Holanda prefereixen el fill de l'emperador d'Àustria, Carles. I Carles desembarca al port de Barcelona acompanyat de l'esquadra anglesa. Les potències europees han abandonat Catalunya i l'11 de setembre de 1714 cau Barcelona sota l'exèrcit del rei Borbó, Felip V.
Amb l'Estatut al Constitucional, amb lleis estatals que limiten les competències, sense poder gestionar les infraestructures i una pèrdua dels nivells de benestar, els sectors populars i l'anomenada societat civil s'han mobilitzat. Uns han apel·lat al dret democràtic de decidir lliurement el futur constitucional del país. Altres han defensat l'Estatut sense més interferències a través d'un editorial a la premsa. Resultat, Catalunya ha aparegut en portada als mitjans internacionals. L'atenció internacional la tens quan hi ha un procés que indica que pot crear-se un nou estat i que un estat ja existent pot perdre una part del seu territori i habitants. Llavors és quan hi ha l'atenció internacional, perquè el projecte és d'independència. Skønne jomfru få, så vil jeg så langt ud af fremmedlandet gå, ikke mere komme her i landet. Nej, før du skal ud af de fremmedlandet gå. A l'altra banda del canal hi ha l'autèntic símbol de Dinamarca. Els molins de vent i la indústria alimentària són només una mostra de l'economia més dinàmica i competitiva de la Unió Europea, amb moneda pròpia, la corona. Els 5,5 milions de danesos gaudeixen de serveis eficients i de qualitat, un any de permís de paternitat, equilibri entre les rendes més altes i les més baixes, professionals i treballadors ben pagats, i una pressió fiscal molt alta. És una societat confiada que valora la feina ben feta i rebutja l'ostentació. El disseny és la seva marca de presentació. El 1849, el regne de Dinamarca es va convertir en una monarquia parlamentària que aplegava els territoris d'Islàndia, les Illes Fèroe i Grenlàndia. El 1918, Islàndia es va independitzar, però va mantenir el monarca danès com a cap d'estat fins que el 1944 va passar a ser una república. El dia de les eleccions europees, el 7 de juny del 2009, els danesos també van decidir donar suport a la reforma de la Constitució, que iguala homes i dones com a hereus i hereves de la corona. L'article 19 de la Constitució danesa no autoritza augmentar o disminuir el territori del reialme sense la conformitat del Parlament. L'any 2004 va començar una negociació política entre els representants dels parlaments de Dinamarca i de Grenlàndia. Les negociacions van durar 4 anys. En el nostre país, tots els membres del govern i els partits polítics hi estaven d'acord. Però els partits més conservadors de la dreta del Parlament danès hi estaven en contra. I des d'un bon començament van mostrar el seu desacord durant les negociacions sobre l'autodeterminació. Dinamarca no posa cap limitació sobre quan Grenlàndia pot fer efectiva la seva independència. Però la independència també l'ha d'aprovar el Parlament danès. No crec, però, que hi hagi absolutament ningú que s'oposi a la independència de Grenlàndia si aquest és el seu desig. A més, la Declaració de les Nacions Unides sobre els drets dels pobles originaris també els empara. I mentre no arriba aquest moment,
El govern i el Parlament de Grenlàndia tenen transferides totes les competències excepte nacionalitat, defensa, moneda, Tribunal Suprem i política exterior. Els afers internacionals, però, els ha de pactar Dinamarca amb Grenlàndia. El nom oficial de la Gran Bretanya és Regne Unit de la Gran Bretanya i Irlanda del Nord. És a dir, unit, però no uniforme. Els 4 mosaics de l'avantsala de la Cambra dels Comuns i dels Lords n'és la prova. Sant Jordi d'Anglaterra, Sant Patrici d'Irlanda, Sant David de Gal·les i Sant Andreu d'Escòcia donen la benvinguda als diputats i lords britànics. El Regne Unit està format per 4 nacions. Què farà el Parlament i el govern britànic si finalment els ciutadans d'Escòcia trien sortir de la Unió? Donades les curioses característiques de la Constitució del Regne Unit, cap referèndum no és vinculant, només tenen caràcter consultiu, però no puc imaginar cap circumstància en què l'expressió de l'opinió del poble sigui ignorada pels seus polítics. Sí, no hi ha cap dubte sobre això. Si hi hagués un referèndum i la gent votés sí, llavors el resultat lògic seria que Escòcia passaria a ser independent i el Partit Conservador ho acceptaria. I haig de dir que tots els primers ministres anteriors, amb excepció de Tony Blair, així ho han afirmat. Fins i tot Margaret Thatcher va dir que si la gent tria la independència, tindran independència. Crec que els polítics de totes bandes creuen que el desig del poble ha de ser respectat. Crec que això no es qüestiona. Sento un gran respecte pel govern del Regne Unit. Jo mateix vaig néixer a Anglaterra. La meva mare era anglesa. La gent del sud de la frontera són profundament democràtics i no agafaran aquesta opinió del poble escocès i la ignoraran. Si el poble escocès diu que vol la independència, l'aconseguiran. I considero que un altre tema a decidir seria el paper de la monarquia, que per les declaracions que s'han fet fins ara penso que seria harmònica. I és clar, la família reial no es posiciona políticament, no ho ha de fer. Estaríem encantats de tenir la reina com a reina dels escocesos en una Escòcia independent. I estic segur que no hi ha cap problema per això. La reina Isabel II és la cap d'estat i la cap de les Forces Armades del Regne Unit. I si els escocesos la volen, la tindran de monarca. Al nord del Canadà només hi ha l'Àrtic i Grenlàndia. I al sud, els Estats Units d'Amèrica. Ottawa, amb 900.000 habitants, és la capital de la Federació Canadenca. L'anglès i el francès són les llengües oficials del govern i del Parlament federal. I els ciutadans tenen el dret de rebre els serveis en totes dues llengües. El bilingüisme al Canadà només té una existència real al Quebec i també a Nouveau-Brunswick. A la resta de províncies s'ha de reconèixer que és gairebé una ficció, perquè hi ha en marxa processos d'assimilació dels francòfons, malauradament. El 1982, el Parlament va aprovar una nova Constitució que arraconava el principi confederal, firmat el 1867 a Londres.
El Canadà és efectivament un estat federal, però és un estat federal que nega cada vegada més la seva naturalesa federal. És a dir, hi ha una temptativa al país d'uniformitzar, a la pràctica, el conjunt de les províncies. Aleshores, intenta fer un gran esforç per imposar una simetria en cadascun dels estats membres de la federació. El Parlament del Quebec no ha donat mai suport a la Constitució del 82. Tot i així, la Cambra dels Comuns del Canadà va reconèixer l'any 2006 que el Quebec era una nació. Bé, crec que els conservadors volien en aquell moment donar una bona imatge al Quebec. És sobretot això. Nosaltres havíem proposat des de feia temps exigir que el Quebec, els quebequesos i les quebequeses fossin reconeguts pel que són, una nació. En aquest sentit, crec que per nosaltres és un resultat molt positiu. De manera que es fa difícil pel govern federal anar enrere sobre algunes prerrogatives del Quebec. Un autèntic reconeixement constitucional hauria d'anar l'un amb un estatut particular per a la província de Quebec, un veritable règim de federalisme asimètric i tot un conjunt de mesures que traduïssin la presència del poble quebequès en les institucions. A pocs metres del Parlament hi ha el Tribunal Suprem del Canadà. Dos símbols donen la benvinguda, el de la veritat i la justícia. Al tribunal el formen 9 jutges i hi ha paritat de gènere. Dels 9, 3 han de ser del Quebec. No està escrit enlloc, però la tradició mana. El govern canadenc, després del sotrac que va haver d'encaixar amb un 49% de vots a favor de la independència del Quebec, va demanar l'opinió al Tribunal Suprem. Va ser una decisió molt difícil, simplement perquè no hi havia jurisprudència directament aplicable. I mai ningú s'havia pronunciat sobre el dret a la secessió d'una província canadenca. El govern federal va preguntar als jutges si s'havia de modificar la Constitució. Per fer-ho, fa falta el vistiplau de la Cambra dels Comuns, el Senat i 2/3 dels parlaments provincials. És a dir, si seguia el procediment, el Quebec no seria mai independent. Aleshores, va ser per això que es va debatre durant molt de temps si es podia, en el pla jurídic, descartar el procediment d'esmena que hauria representat pel Quebec un desafiament impossible de complir. Llavors es va dir, no, el que cal és donar sobretot un contingut al principi de la democràcia i el federalisme i veure com es podien emparar els dos bel·ligerants, si així es volia, de manera equitativa. El Tribunal Suprem va fer prevaler els principis bàsics constitucionals, democràcia, federalisme i protecció de les minories, per sobre de la lletra de la Constitució. I va marcar el camí a seguir. El referèndum d'independència ha de formular una pregunta clara i ha de participar una majoria clara. I el govern del Canadà està obligat a negociar la secessió. Bé, és el que es desitjaria en un estat federal, que el grup majoritari, a l'exterior del Quebec, no pugui imposar la seva voluntat sobre el Quebec. Hi ha alguna cosa positiva en tot això. L'obligació per part del govern federal de negociar de bona fe després de fer-se un referèndum al Quebec. L'opinió del Tribunal Suprem del 1998 sobre el dret del Quebec a la secessió és una resolució històrica. Històrica i simbòlica molt significativa, no només pels quebequesos, sinó pel conjunt de les nacions que aspiren a alliberar-se plenament en situacions en què se'ls imposa la unitat nacional. Davant la resposta del Tribunal Suprem, el govern federal va aprovar la llei de la claredat. És a dir, Ottawa vol formular la pregunta i concretar la majoria suficient, però sempre defensant el dret dels ciutadans del Quebec a decidir el seu futur constitucional. Aquesta llei es va fer per demostrar que Ottawa decidirà, prendrà les últimes decisions contra l'opinió del Quebec. El que passarà és que quan els quebequesos prenguin una decisió, segons les regles de l'Assemblea Nacional, els canadencs es trobaran davant d'una situació de fet. I
I què passaria en el cas improbable que el govern federal es negués a negociar amb el Quebec la secessió? El Quebec podria, unilateralment, declarar la independència. La Federació Canadenca té Isabel II com a reina. També podria existir un Quebec independent i monàrquic. No, de cap manera. Trobo que és una cosa folclòrica. La monarquia és un sistema superat, arcaic. Jo l'anomeno la loteria genètica. La llei bàsica de 1978 diu: la Constitució es fonamenta en la indissoluble unitat de la nació espanyola, pàtria comuna i indivisible de tots els espanyols. Al Regne Unit, a Dinamarca, al Canadà, també es parla d'unió i en cap cas el seu ordre constitucional preveu la secessió. Però alhora no es qüestiona aquest dret democràtic. Com que la secessió no és un dret jurídic, no ho ha estat mai, és un fet polític, quan hi ha aquestes situacions de majories clares, amb voluntats clares, el que és un procés polític que necessàriament en una societat civilitzada té que ser pacífic. La Constitució espanyola afegeix: les Forces Armades tenen com a missió defensar la integritat territorial. Ni com a garantia ni com a amenaça existeix un article similar a les constitucions de Dinamarca, el Canadà o el Regne Unit. Entonces yo siempre pongo el símil de que esto es como un matrimonio. Es decir, ya puedes poner que está prohibido incluso constitucionalmente la separación, pero si la mujer, que en este caso sería Cataluña, quiere separarse, pues realmente la única tentación sería ejercer la violencia verbal y física domèstica, no? És a dir, no cap un Tiananmen en la plaça de Catalunya, no caben els tancs i no cal assassinar a la gent per haver votat i per voler lliurement allò que desitgen. I és precisament aquest tic del passat, aquest tic a controlar, a centralitzar i en última instància a imposar. El que impedeix que Catalunya i que Espanya es parli amb tranquil·litat, amb serenitat, d'opcions com aquesta que no haurien d'espantar ningú, perquè, a veure, què hi ha pitjor que tenir algú contra la pròpia voluntat? Grenlàndia viu del que pesca i de les subvencions que rep de Dinamarca. L'halibut, el bacallà i les gambes són la primera indústria. I Royal Greenland, l'empresa més gran, és propietat del govern de l'illa. La indústria pesquera genera 14.000 tones anuals de residus i només se n'aprofita un 20% per produir farina de peix, oli i pinso pels gossos. Ara s'estudia la manera d'aprofitar els residus per produir biogàs, una energia neta i menys costosa. Amb un clima extrem, el país necessita importar petroli, molt petroli. Situat a 5.000 quilòmetres de Dinamarca, els vaixells i els avions transporten tot el que fa falta per sobreviure. El govern de Grenlàndia té una participació majoritària en la companyia aèria Air Greenland. Tot just a Grenlàndia acaben de descobrir el turisme com a font d'ingressos. A Nuuk, la capital, només hi ha 2 hotels en funcionament. És un turisme de creuer. Dalt del mar fotografien les balenes i els icebergs. I quan desembarquen, passegen 2 hores i tornen al vaixell a dinar.
De moment, el negoci deixa poc marge. Per això, la negociació econòmica del nou Estatut d'Autogovern va ser llarga i complexa. I d'acord amb la nova llei d'autogovern, tots els ingressos del petroli, del gas i dels minerals pertanyen a Grenlàndia. En definitiva, podem posar-ho tot al nostre tresor públic. D'altra banda, però, estem rebent una ajuda anual de Dinamarca de 3.200 milions de corones daneses. I si obtenem ingressos del petroli, del gas o dels minerals, la meitat del que guanyem en impostos, en regalies, es deduirà d'aquesta ajuda incondicional. Això vol dir, en definitiva, que un dia l'ajuda que dona Dinamarca a Grenlàndia serà zero. Grenlàndia és un dels continents més antics amb un subsòl riquíssim en minerals, petroli i gas. Actualment, ja hi ha 4 mines d'or i silicats d'olivina en funcionament i aquest any entraran en explotació les de plom i zinc. Els estudis geològics de tota la regió àrtica consideren que la meitat del petroli del Mar del Nord és a Grenlàndia. Aquests temes van ser essencials, perquè són els que determinen, de fet, si Grenlàndia pot esdevenir econòmicament independent. Si les previsions es confirmen, d'aquí a uns 10 o 15 anys el país tindrà solvència econòmica i sotmetrà a referèndum la independència política. Mentrestant, nous barris moderns i de disseny acullen tota una fornada de treballadors i tècnics especialitzats en l'explotació minera. St. Andrews és una vila medieval i la meca de tot golfista. No se sap del cert qui va inventar aquest joc, però el primer camp permanent, el primer club i el primer reglament són Made in Scotland. El golf i el turisme de qualitat són una font d'ingressos estable. Els 15 milions de turistes que visiten Escòcia cada any han ajudat a revifar les zones rurals més precàries. El bestiar, la pesca i l'agricultura són també sectors clau de l'economia escocesa. I la indústria del whisky contribueix especialment a l'exportació. Les companyies de petroli i de gas del Mar del Nord són les que ocupen més gent després de l'àrea de serveis. Aberdeen és la seu de companyies globals com BP i Shell. Tots els impostos que genera el petroli han anat a parar al tresor públic britànic. El govern d'Escòcia ja fa anys que fomenta la investigació bàsica i aplicada. Van inventar l'escàner i l'ovella d'oli és fruit de la recerca genètica. Però, a més, lideren a Europa les energies renovables, especialment la del mar.
D'aquestes energies, d'aquests recursos energètics que poden dominar el subministrament energètic del segle que ve, Escòcia en té un quart, no del Regne Unit, sinó dels recursos d'Europa. Fa 10 anys que la indústria Pelamis Wave d'Edimburg investiga el poder de les ones i ha inventat una serp d'aigua que transforma la força de l'onatge en energia elèctrica. Escòcia és un país pròsper amb una economia diversificada. La premsa britànica l'acusa de rebre subvencions i el govern escocès ho nega taxativament. Les xifres oficials, que estan publicades en una cosa anomenada GERS, que és l'informe de costos i ingressos del govern, mostra exactament el contrari. Mostra un flux de fons que va d'Escòcia a Londres, de nord a sud. Aquestes són les xifres oficials. Si la gent a Londres, si els partits amb seu a Londres, si el ministre d'Hisenda, si els diaris amb seu a Londres, si creguessin realment, de veritat, que Londres està subvencionant Escòcia, no tindrien tant afany d'aferrar-se a nosaltres. Ens estarien regalant, privatitzant, expulsant. De fet, estan desesperats, absolutament desesperats per arrapar-se a nosaltres mentre puguin. I aquesta mateixa premsa posa en dubte si és possible una Escòcia independent amb un sector bancari que ha fet fallida. És clar que Escòcia pot tenir un sector financer pròsper i ser un país independent. La pregunta és qui regulava aquests bancs que, en primer lloc, va permetre que tinguessin dificultats. I la resposta és, per descomptat, el Banc d'Anglaterra, la Financial Services Authority i el Tresor Públic, tots amb seu a Londres. Potser, doncs, la veritable pregunta seria com evitar que torni a passar. I una resposta és, esclar, aconseguir una millor regulació escocesa i europea en lloc de la supervisió incompetent que tenim de Londres. El Gran Montreal és, després de Toronto, l'àrea econòmica més important del Canadà. La ciutat té 1,5 milions d'habitants, però l'àrea metropolitana duplica amb escreix aquesta quantitat. Al Quebec tenen una caixa pròpia, el poderós grup financer Desjardins. I Hydro-Quebec és una empresa propietat del govern. La factura de la llum és la més barata de tot Nord-Amèrica. Els quebequesos fan dues declaracions de renda, la federal i la provincial. Però mentre el govern federal té superàvit, les províncies no reben prou transferències per poder fer front a la despesa. Us donaré unes xifres. Entre els anys 70 i 99, durant aquest temps, les inversions en energies netes van ser de 329 milions. Hydro-Quebec, que és la força del Quebec, no va tenir ni un cèntim d'Ottawa. Llavors es veu la desproporció. Els nostres diners han servit per ajudar l'oest, particularment les províncies d'Alberta, Saskatchewan i Ontario amb la nuclear. Ni una sola ajuda al Quebec. Un dels principals clients de l'economia del Quebec són els Estats Units. I si hi ha un sector de present i futur al país, és la indústria aeroespacial. Bombardier va començar fabricant motoneus i ara lidera la fabricació de l'aviació civil. L'altra gran divisió de l'empresa es dedica a les locomotores, sistemes de control, metros i tramvies. Per Catalunya circulen trens d'alta velocitat, metros i ferrocarrils Bombardier. Tota aquesta indústria és possible perquè el Quebec és un dels líders mundials en la producció d'alumini. Montreal és un punt calent en la indústria del software d'entreteniment. 80 multinacionals s'han instal·lat a la ciutat perquè troben una mà d'obra mòbil i qualificada, incentius fiscals i costos baixos d'implantació. No hi ha absentisme. Una d'aquestes empreses, Ubisoft Montreal, és qui ha desenvolupat el videojoc de la pel·lícula Avatar de James Cameron.
La cultura també dona diners. L'èxit del Cirque du Soleil és el resultat d'una bona idea ben executada. Té 7 espectacles fixos a Las Vegas i 14 d'ambulants arreu del món. Però a més, la ciutat del Cirque de Mont-real, situada en una zona de forta immigració, ha servit per dignificar i integrar el barri. Entre el 2004 i el 2008, el Quebec, i especialment Mont-real, ha rebut una forta immigració i s'integra. Tenim un acord amb el govern federal. El govern federal s'ocupa de la seguretat. Nosaltres ens ocupem de la selecció dels immigrants, perquè el Quebec en té el control. De la mateixa manera, al Quebec, la llei obliga els nouvinguts a enviar els seus fills a l'escola francesa. La política d'integració del Quebec ha fet que, proporcionalment, arribin més joves de llengua materna àrab, berber, xinesa, romanesa, criolla o espanyola a la universitat, que no pas els de parla francesa o anglesa. Perquè si bé l'escola primària i secundària és majoritàriament en francès, els estudis universitaris també són en anglès. Per exemple, hi ha 2 universitats francòfones i 2 d'anglòfones a Mont-real, i competeixen entre elles no només en l'aspecte esportiu. S'estrena en la Lliga Universitària un equip francòfon d'hoquei femení, Le Carabin, de blau, de la Universitat de Mont-real. Les contrincants són les Stingers de la Universitat Concòrdia. On complète ma radio boulot à l'instant avec la nouveauté de France d'amour. Blues. And on Classic Hits, Cool 105, you can follow along with us on Twitter and on Facebook. Best way to do it is to access it through our website at WKOL.com. A 500 quilòmetres de Mont-real hi ha $1 de peatge i hi ha el gran pol de coneixement, tecnologia i empresa. És Boston. El Gran Boston acull els campus de Harvard o Tufts, una de les millors universitats del món en economia, dret i diplomàcia. Els professors Enrico Spolaore i Alberto Alesina van demostrar com el lligam entre economia i política obre les portes a la creació de nous estats. El missatge principal és que cal estudiar els estats i les fronteres nacionals com institucions humanes, coses que es poden canviar, que es poden millorar, que es poden modificar. Si hi ha més integració econòmica, si hi ha més globalització, si es baixen les barreres al comerç, llavors el cost de formar països més petits, estats més petits, baixa. I ser un país petit esdevé molt més factible i econòmicament viable. I això es fonamenta en 3 tendències: democratització, globalització i pacificació. Si això continua i es reforça, llavors aquestes 3 tendències, democratització, globalització i pau, pacificació i reducció de la guerra, ens portaran a veure encara més països dels que tenim, més països independents dels que hem vist fins ara. 2010 Corolla Luxury Edition for just $149 a month. Or a 2010 Camry Luxury Edition for just $179 a month. Si el Quebec i Escòcia són viables econòmicament i Grenlàndia confia ser-ho, Catalunya també, no? Catalunya és el cas que econòmicament és més pròsper i més eficient. És el cas que contribueix clarament a les arques de l'estat espanyol, de l'estat al qual pertany. Per tant, l'economia és un factor molt important. És un factor clau. En el cas de Catalunya, la riquesa que es produeix a Catalunya per persona està per sobre de la mitjana d'Espanya, ben per sobre. En aquest sentit, Catalunya és més rica que el promís d'Espanya.
Catalunya té una llarga i sòlida tradició industrial i comercial. I malgrat la duríssima crisi que pateix tothom, empreses i treballadors, el mercat comú i la globalització han transformat l'economia catalana. El nostre mercat és el món i aquesta és la realitat d'avui de l'economia catalana. Una empresa amb 200 anys d'història com la Farga, la Cambra, va renéixer després d'una gran crisi. Però el 1986 va patentar al món un procés per eliminar els elements metàl·lics que acompanyen els reciclats de coure. L'empresa compra aquesta matèria de rebuig a Xile, Àfrica o als Estats Units i ven tecnologia i producte. Un 40% dels fils, tubs i barres de coure que fabrica van a parar al mercat internacional, un 45% a Catalunya i un 15% a Espanya. Sí, nosaltres ens estem movent entre 800 i 900 milions d'euros de facturació. El que succeeix és que el coure és un material que cotitza en la Borsa de Metalls de Londres i, per tant, si la cotització és molt alta, facturem molt, i si la cotització és molt baixa, facturem poc, no? L'empresa mou 400.000 tones de coure a l'any i ho ha de fer amb camions, com la major part de les empreses catalanes i multinacionals, perquè en ple segle XXI no hi ha encara un corredor ferroviari d'ample europeu que comuniqui Àfrica i el litoral mediterrani amb la resta d'Europa. És important tenir una bona infraestructura, però si no es pot decidir sobre quin ús se'n fa d'aquesta infraestructura, quina missió se li dona, no se'n pot treure tota la potencialitat. I és aquest el punt en què estem en infraestructures. I això, a més, és independent de si som independents o no. Al polígon industrial de Valls, les dues plataformes logístiques de la multinacional IKEA distribueixen mobles a la península Ibèrica i a França. IKEA va seleccionar aquest lloc estratègic perquè es troba al bell mig d'una megaregió econòmica: Lió, Marsella, Girona, Barcelona, Tarragona i València. Per les autopistes es distribueix el producte i els ports de Tarragona i Barcelona són el punt d'entrada de la major part dels subministraments que provenen d'Àsia, especialment de la Xina. El port de Tarragona ha fet en els últims anys un salt espectacular en el tràfic de contenidors i continua sent un hub de distribució de carbó, cereals, pinsos i farratges de tota la Mediterrània. Si hi ha una indústria a Catalunya que pot parlar de tu a tu amb Europa, és la indústria agroalimentària. Els vins i els caves són només una petita part d'un sector posicionat a nivell mundial. Carn, aigües, llet, pinsos, pastes, pizzas, salses, xocolates, cervesa, fruits secs, formen un conglomerat que dona feina a molta gent. Una empresa com Codorniu va decidir, després del boicot al cava català, orientar la seva producció al mercat internacional. Actualment, Espanya només representa el 12% de la facturació. L'economia catalana ja no depèn del mercat espanyol. L'empresari català té, jo crec que en aquests moments, en una situació de crisi com la que tenim avui dia, els ulls molt oberts i ha començat a internacionalitzar-se i a obrir-se mercats, sobretot en els països emergents, d'una forma que crec que aquesta dependència, com podria pensar-se fa 30 anys, avui dia no existeix. La producció de valor afegit podríem pensar que a grans trets s'estaria distribuint en 3 terços, un terç que es quedaria dins de Catalunya, una mica més d'un terç que aniria a la resta d'Espanya i una miqueta menys d'un terç que aniria a la resta del món. A grans trets i aproximant un terç, un terç, un terç.
Amb uns 12 milions de turistes a l'any, el sector és molt important, però necessita incorporar qualitat, tecnologia i innovació. El nostre sector salut pot competir perfectament a nivell mundial en qualsevol altre sector salut de qualsevol dels països més avançats del món. El sector salut aplega hospitals, universitats, centres de recerca biomèdica, producció científica, parcs tecnològics i empreses. En 10 anys, Catalunya forma part d'una bioregió que s'estén fins a Heidelberg. Els científics generen idees i 250 empreses d'alta tecnologia les transfereixen a l'esfera productiva. És la bioeconomia. Al voltant del sincrotró alba, que emet una llum tan intensa que permet descobrir els secrets dels àtoms i les molècules, l'Eix Cerdanyola, Rubí i Sant Cugat s'ha convertit en un biopol. Fa 12 anys un físic, Ramon Pasqual, va empènyer totes les administracions per crear aquest anell de 270 metres, per on passen electrons a velocitats pròximes a la llum. Tothom que tingui que estudiar estructures petites, el sincrotró té una eina imprescindible, siguin estructures biològiques o nous materials o reaccions químiques, per exemple, una mostra d'una obra d'art, per saber quin pigment feia servir el pintor que la va fer i, per tant, poder identificar l'autor. Tota aquesta gent pot fer servir la llum de sincrotró. Amb la llum del sincrotró es poden estudiar els virus, fabricar objectes o dissenyar nous fàrmacs. El grup Ferrer, multinacional de matriu catalana, que treballa en el sector farmacèutic, químic i d'alimentació, està construint una gran planta en aquest parc d'alta tecnologia, al voltant del sincrotró. I què passa quan es pregunta a una multinacional sobre la possibilitat d'una Catalunya amb estat propi en el marc de la Unió Europea? Nosaltres estem molt diversificats i a part d'això tenim venent a molts països. De totes formes, d'una forma estructural, jo diria que per a una empresa com nosaltres, pocs problemes. L'únic problema pràctic seria l'etiquetatge en català dels productes, però bueno, si estem treballant per 70 països, igualment podem treballar per Catalunya, que és molt més gran que alguns altres països per què es treballa. Segons tots els estudis, una Catalunya independent és viable econòmicament i els empresaris, tot i que són prudents, el tema ja no els fa por. Jo crec que el plantejament important de l'empresari és la simplicitat. El plantejar si això ha de ser a través d'un estat, crec que aquí no és el nostre terreny de ficar-nos-hi. A nosaltres actualment ens penja tota l'administració de la Unió Europea, tota l'administració del govern espanyol, tota l'administració local, totes les diputacions, tots els consells comarcals, dius, escolta, n'hi ha massa, aquí succeeix alguna cosa i per tant jo diria com més simplicitat millor, no? Home, jo crec que el tema país es parla més que el tema independència, des del món empresarial. Jo no crec que en els consells d'administració es parli, ho hagi sortit el tema de la independència a nivell econòmic i el que pot representar o no. El tema pàtria i el tema economia i el tema creixement i el tema internacional, jo crec que aquest tema sí que està molt present. Jo crec que la realitat nostra és la que és, no? És el mercat. No hi ha fronteres econòmiques en aquests moments i, per tant, la comunitat europea és un sol mercat. I si un dia els ciutadans catalans es pronuncien a favor de tenir estat propi? Evidentment, la democràcia és això, i la democràcia és que el que decideix el poble és el que es farà. En un món global, l'economia és global. Una bona part de l'aigua de l'aixeta que beuen els catalans i els espanyols està en mans d'un grup francès. I la companyia Fecsa Endesa d'electricitat està sota el control del Ministeri d'Economia d'Itàlia. Dues escoles catalanes d'administració i direcció d'empresa estan reconegudes entre les 10 millors escoles de negocis del món. I si els empresaris volen simplificació i mercat, els treballadors volen formació i benestar familiar. Però la realitat és que si algun dia s'ha de produir la votació, es sumarà quan una majoria social entengui que això és progrés, que és progrés per ell, per la seva família i pel conjunt de la comunitat, no per un tema identitari només. És a dir, si Catalunya s'acaba compartint
en un país de molta més qualitat en l'ocupació i d'un model productiu molt més avançat, que voldrà dir que la gent viu millor, que la gent cobra més, que tenim una educació millor, doncs evidentment la gent es sentirà orgullosa i pot imaginar-se d'altres escenaris que no siguin l'actual. La Seguretat Social Catalana, en el cas de que totes les cotitzacions socials que es paguen a Catalunya es dediquessin a pagar en l'actualitat les pensions de vídues, jubilats i en general totes les pensions de Seguretat Social, augmentaria aquesta pensió en 2.500 euros cada any. La Seguretat Social Catalana és plenament viable i podríem augmentar l'estat del benestar o baixar les cotitzacions, mantenir les mateixes pensions actuals. La que entra en fallida és l'espanyola. El 2003 arribava l'alta velocitat a Lleida. 3 anys després ho feia a Tarragona i el 2008 a Barcelona. La connexió amb València és virtual i amb França, de fet, ni se sap. I cal recordar que l'alta velocitat s'ha pagat en un 75% amb fons de la Unió Europea. Aproximadament, si agarrem com a referència l'any 2008, podem pensar que el dèficit fiscal vindria a ser equivalent a aproximadament uns 15.000 milions d'euros. Què es podria fer amb 15.000 milions d'euros? Doncs amb 15.000 milions d'euros s'hi podria construir una vegada i mitja la línia d'AVE Madrid-Barcelona. Es podria fer unes 4 vegades tota l'expansió que s'ha fet els darrers 6 anys de l'aeroport del Prat, pistes, terminal nova, etc. Es podrien fer aproximadament 200 i escaig hospitals per poblacions de 150.000 habitants i algo més de 2.000 escoles de tamany mitjà. Això són tipus d'equipaments, infraestructures que es podrien construir en una xifra d'inversió d'uns 15.000 milions d'euros. La xifra de 15.000 milions de dèficit anual és moderada. Si seguim amb la moderació i multipliquem per 20 anys de dèficits acumulats, Catalunya podria tenir totes aquestes infraestructures i molt més. Ara per ara, qui mana a la Unió Europea són els 27 estats representats en aquest hexàgon. Malta, amb uns 400.000 habitants, i Dinamarca, amb 5 milions i mig, van del bracet amb Itàlia i els seus 60 milions d'habitants. Pensem que països com Dinamarca, Finlàndia, fins i tot Suècia, no tenen tamanys de població ni d'economia massa diferents de Catalunya. Que països com Catalunya són viables és una cosa que veiem cada dia. Dins d'una Unió Europea, precisament, l'element del tamany de la unitat territorial ha perdut molta rellevància. Al Consell Europeu, cada estat té un nombre de vots en funció de la seva població. Itàlia té el màxim nombre de vots, 29, i Dinamarca, 7. A Catalunya n'hi podrien correspondre 10, i 7 a Escòcia. Crec que la Unió Europea permetria que Escòcia esdevingués immediatament un estat membre de ple dret de la Unió Europea. No crec que hi hagués cap mena d'obstacle. És molt difícil defensar que el dret a l'autodeterminació no és un dret humà fonamental. Doncs, des del meu punt de vista, seria molt estrany que un altre estat membre s'hi oposés, dissuadís una població que es representa a si mateixa amb el desig de ser independent i llavors es penalitzés l'exercici d'aquest dret fonamental.
La Comissió Europea és l'equivalent del Consell de Ministres dels Estats i Andrew Scott n'ha estat assessor. A més, el govern d'Escòcia ha tingut contactes amb la Unió. Les condicions per ser-ne membre són que s'han d'acceptar les normes, s'ha d'acceptar el mercat únic, s'ha d'acceptar la unió duanera i també s'ha de ser un país democràtic. D'això es tracta. Els que s'oposen a la independència d'Escòcia diuen sovint que Europa serà el mecanisme de bloqueig. Ara bé, crec que hi ha 3 bones raons perquè això no sigui així. Una és que ja en som membres com a part d'un estat membre ja existent. Si nosaltres no hi som a dins, la resta del Regne Unit no és a dins. En segon lloc, crec que seríem un contribuïdor financer net per a la Unió Europea i no imagino a la Unió Europea rebutjant l'oferta, però l'argument més fort és que hem estat un moviment nacionalista democràtic completament pacífic durant els nostres 75 anys. Per tant, quan la gent de la Unió Europea diu que és cosa del poble d'Escòcia, el que fan és romandre fidels a la tradició arrelada i al principi fundador de la Unió, que es troben als instints democràtics del poble. Els tractats de la Unió Europea no preveuen la possibilitat de la secessió d'una part d'un estat membre i la seva incorporació a la Unió. Però tampoc tenien prevista la sortida de Grenlàndia per la qüestió pesquera, i això va passar el 1982. Dinamarca va demanar en nom de Groenlàndia a la Unió Europea que volien sortir i van haver d'aplicar un procediment totalment nou. És a dir, com parlàvem abans del cas de Groenlàndia, la Unió Europea no s'havia pronunciat amb aquesta possibilitat fins que es troba el supòsit de fet damunt de la taula. Després regula un cop s'ha produït el supòsit de fet. Atorga la conseqüència jurídica. La Unió Europea ha fet front amb els anys a nombroses sol·licituds. La unificació d'Alemanya va ser anòmala. La secessió de Grenlàndia va ser anòmala. La posició de les Antilles neerlandeses és anòmala. Tot i així, la Unió Europea ha tractat tots aquests casos tal com han anat sorgint de la manera que millor ha servit als interessos dels individus implicats. I no veig per què la Unió Europea no faria exactament el mateix en el cas de la independència d'Escòcia. Resumint, primer s'ha de produir la secessió, pacífica i irreversible, i demanar empara a la Unió Europea. Els escocesos i els catalans en són ciutadans. És el fet polític. Després vindrà el fet jurídic. La Unió Europea argumenta que aquesta és una qüestió interna dels estats. Extraoficialment, poden afavorir una ruptura negociada. Òbviament, quan es produeix una secessió s'ha de mediar i ha d'haver un arbitratge internacional. Espanya, Catalunya, la Unió Europea i Escòcia, o qualsevol altre cas que es pugui produir, hauran de negociar, parlar i arreglar-ho jurídicament i políticament. En el cas de que no hi estiguin disposats a negociar, cadascú es queda el que hi ha en el seu territori, que és com depèn dels casos. Quan els estats han actuat de manera civilitzada, s'ha fet una liquidació ordenada d'actiu i de passiu. Quan no, cadascú s'ha quedat el que hi havia en el seu territori. La principal i primera tasca de Catalunya hauria de ser desenvolupar una relació cordial, estreta i de tanta harmonia com sigui possible amb Espanya, perquè realment els llaços entre Catalunya i Espanya són sòlids, són uns llaços efectius, i hi ha moltes persones que se senten tant catalanes com espanyoles. Per tant, es tracta de que hi siguin còmodes en aquesta nova situació, però sense renunciar al dret a decidir sobre el futur polític de la seva nació. L'Eurocambra és l'únic òrgan de la Unió Europea triat per sufragi directe. Els 736 diputats que s'asseuen en aquest hemicicle representen 500 milions de ciutadans. Espanya està representada per 54 diputats. Catalunya, amb estat propi, podria tenir-ne uns 18, com Àustria, i 4 més que Dinamarca. I la seva riquesa creada per càpita seria similar a l'Alemanya o la belga. El 1906, el científic Santiago Ramón y Cajal va rebre el Premi Nobel de Medicina a Estocolm.
Només feia un any que Noruega s'havia independitzat de Suècia. I Cajal va preguntar: com és possible això? I els suecs van respondre: perquè els noruecs així ho volien.